Els rius han estat tradicionalment la principal font d'aigua per als diferents usos humans. A pesar d'això, no sempre se n'ha tingut la cura necessària per garantir la qualitat i la disponibilitat d'aigua. Al contrari, l'excés de demanda durant anys va fer que el cabal dels rius es reduís al mínim. Això va provocar que les lleres es convertissin en zones degradades on sovint s'abocaven directament aigües residuals i elements contaminants de tota mena. Afortunadament, amb els anys hem pres consciència de la importància ecològica dels rius i som més sensibles a les qüestions ambientals. Ha calgut fer grans esforços perquè avui els rius estiguin nets i s'hagi recuperat el paisatge fluvial i la seva biodiversitat. Quin cabal cal garantir per mantenir la qualitat dels rius i el seu entorn? Estem a la sortida del tractament de la depuradora de Montcada i Reixac, on s'hi aboquen aproximadament més de 500 litres per segon d'aigües tratades que contribueixen a mantenir el cabal ecològic del riu Besòs. El cabal ecològic d'un riu és la quantitat d'aigua necessària per al desenvolupament de la biodiversitat dels sistemes naturals que conformen els rius i el seu voltant. La bona qualitat de l'aigua és imprescindible per mantenir la riquesa dels ecosistemes fluvials. Gràcies a les millores en els processos i les tecnologies de depuració i també a l'aprofitament dels mecanismes de filtració natural com els canyissars, la qualitat de l'aigua creix i això fa que els rius recuperin la flora i la fauna autòctones. Però els animals i les plantes no són els únics que tornen a gaudir dels rius. El seu entorn s'ha convertit també en espai de lleure per a les persones. Els sistemes naturals, com els canyissars, ajuden a mantenir la qualitat de l'aigua del riu. Per això, a la depuradora de Montcada i Reixac, aprofitem aquest tipus de sistemes naturals per fer el tractament final de les aigües depurades. Retornar als rius al seu cabal i fer-ho amb una aigua de bona qualitat contribueix a recuperar-ne no només la diversitat biològica, sinó també els valors ecològics, ambientals i socials, sense oblidar tampoc que és la millor manera de garantir l'aigua que necessitarem en un futur.